Set anys després, el projecte del tram de Castelló segueix en un projecte fallit que no ha servit per a millorar la mobilitat dels veïns i veïnes de la capital. De moment, només ha servit per a que uns pocs empresaris embutxaquen més de 80 milions d'euros. Fabra sembla que ha donat ordre de fer-se la foto de la inauguració, siga com siga, d'un projecte personal que no ciutadà com és el tram de Castelló. Fabra està disposat a desobeir la llei desprotegint el parc Rivalta en tal de fer-se la foto en la recta electoral.